nelle giornate delle prima. El primer punt, aprovació de actes. Què fa? Segon punt, aprovació inicial del reglament de funcionament de les bosses de treball per a la contratació temporal de personal laboral i funcionari interí de l'Ajuntament de la Masia. Segon, aprovar el reconeixement de l'obligació i el pagament efectiu de la nòmina del mes de gener
Així com les estades mensualitats afectades a l'exercici pressupostari 2018 dels empleats públics afectats per la necessitat de l'oferta pública d'ocupació de 2008 i resoldre les discrepàncies existents en els termes exposats. Hi ha unes sentències que anulen aquesta oferta d'empleo públic i hi ha uns informes d'intervenció on s'exposa que hi ha un repagament de les nòmines i una investigació oberta al jutjat per prevaricació administrativa i desobediència, a més d'altres informes. Volem que tot es solucione quan tantes per bé de tots els afectats, però el nostre vot serà en contra. Per sisè any consecutiu, comencem en el primer plenari ordinari de l'any amb aquesta proposta. Una proposta que de normal té ben poc. Si tot estarà ben fet, com vostès es parten a dir, amb els informes dels advocats, que encara volem saber el cost que van tindre per a l'Ajuntament, no faria falta alçar en acord plenari les objeccions d'intervenció, que semblen no fonamentades en els informes dels catedràtics en dret, que van ajustar l'informe al que vostès volien sentir. Fem d'un fet completament anormal la normalitat i continuem endavant com si no passara res. Algun dia pensem que caldrà regularitzar les places d'estos treballadors, però vostè sembla que mai no ho faran. Ens dol molt que porten 6 anys en aquesta situació tan irregular de la que vostès, senyories del PP, són els únics responsables. Altres, com el grup Compromís, almenys van demanar solucions que vostès es van encarregar de tombar, intentant posar-nos al mig del conflicte. Està ben clar que no ens podem posar en contra de dues sentències, per a falta d'una, del Tribunal Superior de Justícia, així que el nostre vot serà negatiu. Sí, bueno, no cal, d'este tema no cal tornar, perquè ens donem poc forma de fer 6 anys en el tema i està més clar que està pendent d'una resolució que esperem que quan siga, quan més pot siga millor per el bé de tots, tant dels treballadors com de les persones implicades com per el normal funcionament de l'Ajuntament. Però de totes formes continuem en la mateixa postura que hem tingut des del començament, que és no podem votar a favor de la nostra part d'intervenció. Molt bé. Pepe? Senyors de l'oposició, la veritat que no esperàvem molt més dels seus discursos. Any rere any, i des que tenim aquest assumpte damunt la taula, el seu discurs sempre és el mateix. És a dir, un cop de pega respecte a l'any anterior. No obstant, hem de dir-los que mentre vostès parlen i intenten fer política amb el pa de diverses famílies i diuen les mentides que li ven gana sobre aquest assumpte, nosaltres treballem per solucionar el problema. I així anem a demostrar-ho. En fecha 6 de febrer de 2017, és a dir, pràcticament un any, per part del juzgat contenciós administratiu número 4 d'Alacant i amb el número 53-2017, se notifica la sentència del recurs interposat per la Confederació Sindical de Comissions Obreres del País Valencià contra l'Ajuntament de la Nucía i que la qual sigui a menys una de comptes. Anem directe a la sentència de hecho. Primero, en fecha 5 de mayo de 2016 fueron recibidos los presentes autos en este juzgado. Por inhibición del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana, a la vista del estado de las actuaciones, fueron citadas las partes a la celebración de una vista que tuvo lugar el pasado 31 de enero de 2017 con el resultado que consta en la videograbación. Seguidamente quedaron las actuaciones sobre la mesa para resolver. Segundo, la tramitación de procedimientos han observado las prescripciones legales. Fundamento de derecho. Primero, constituye el objeto del presente recurso el acuerdo de pleno del Ayuntamiento de Valencia del 21 de diciembre de 2012 por el que se aprueba la oferta pública, oferta de empleo público para el 2008. Se alza recurrente frente a tal acuerdo interesado en su nulidad sobre la base de los argumentos contenidos en su escrito de demanda. La Administración demandada y el sindicato UGT se han opuesto al recurso, planteando en primer término la concurrencia de causa de inadmisibilidad por considerar que el acto administrativo impugnado no era susceptible de impugnación, mostrando asimismo su oposición en cuanto al fondo. La cuantía del presente procedimiento es indeterminada. Segundo, es regla general de nuestro ordenamiento jurídico la de proceder a resolver en primer término todas aquellas excepciones de naturaleza o índole procesal cuya eventual estimación vedaría la posibilidad de entrar a conocer el fondo del asunto. Así pues, habiendo sido invocada por lo demandado la concurrencia de causa de inadmisibilidad, obvio parece que la misma deba ser analizada liminarmente. Entienden los demandados que el recurso es inadmisible, por cuanto recurrente está atacando un acto administrativo que no es susceptible de impugnación, independientemente. En efecto, tal y como se desprende del contenido de las actuaciones, el acto administrativo que hoy se ataca ha sido dictado en ejecución de la sentencia dictada por el Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana, en fecha 10 de octubre de 2012.
por la que el estimado de la existencia de negociación colectiva declara nula la oferta de empleo público de 2008 y las bases para la contratación de personal interino, ordenando la retracción del procedimiento de aprobación al momento previo a la convocatoria. Es evidente, por tanto, que todas aquellas actuaciones materiales llevadas a cabo por la Administración en acatamiento de tal pronunciamiento y, por ende, la adecuación o no a derecho de las mismas, debían ser ventiladas en el incidente de ejecución de sentencia al efecto debería sustanciarse, sin que sea posible su valoración en un procedimiento separado e independiente. Es por todo ello por lo que procede a declarar la inadmisibilidad del recurso presentado. Tercero, no obstante, la anterior, y en aras a no dejar impugnada la cuestión de fondos en estos autos debatida, procede, siquiera de manera breve, entrar a valorarla. En demanda se articulan, en síntesis, tres motivos de impugnación. En primer lugar, se alega que concurre el vicio de nulidad en la medida en que el sindicato recurrente no fue citado a la celebración de la mesa de negociación. En segundo lugar, se plantea una inexistencia de negociación en la mesa celebrada. Y en tercer lugar, la caducidad de la oferta de empleo público. Al haber expirado el tiempo de su aprobación, el plazo máximo de 3 años previsto en el Estatuto Básico del Empleado Público. Comenzando con el primero de los motivos de impugnación que se plantean, si bien e inicio en su escrito de demanda por el sindicato recurrente señalado. De manera contundente, haber sido citación a la mesa de negociación en las conclusiones formuladas en la vista del procedimiento abreviado. Se vino implícitamente a reconocer por el letrado del recurrente que tal citación había sido recibida, pero que por diversas razones el sindicato decidió no acudir. Tales alegaciones obedecen a la evidencia del resultado de las pruebas practicadas, de las que se infiere que la citación fue efectivamente realizada vía fax por ser el mecanismo habitual empleado al efecto. Que dicho fax fue remitido al sindicato comarcal con 6 días de antelación a la convocatoria, tiempo suficiente para haber sido entregado a su destinatario y provisto de las medidas oportunas para acudir a la mesa, que dicho fax fue debidamente recepcionado sin que conste que el mismo no funcionase, estuviese averiado o hubiera cualquier problema en la recepción. Y además, ante la extrañeza por la incomparecencia del sindicato con carácter previo a la celebración de la mesa, se efectuaron 80 llamadas telefónicas, tanto al sindicato comarcal como al teléfono particular de la persona que previsiblemente iba a acudir a la mesa en representación del sindicato, con resultado infructuoso. Es evidente que la citación se realizó en forma con todas las garantías, de acuerdo además con la doctrina sentada al defecto por el Tribunal Superior de Justicia de Castilla-La Mancha en su sentencia fecha de 2018 y que no concurrió vicio alguno invalidante en el procedimiento. Esta primera conclusión hace decaer el segundo de los motivos de impugnación que se plantea. Tal que el sindicato recurre libre y voluntariamente decidió no acudir a la mesa de negociación, luego no puede atacar el contenido del acto que se celebró, alegando que no hubo voluntad negociadora, cuando tuvo la oportunidad de haber comparecido y plantear y debatir todas aquellas cuestiones que hubiera considerado pertinentes. Resta tan solo para analizar la cuestión referente a la supuesta caducidad de la oferta de empleo público de 2018, que considera que no puede aprobarse tras el transcurso del plazo de 3 años, al que hace referencia al artículo 70 del Estatuto Básico del Empleado Público. La respuesta a esta cuestión anuda directamente con las consideraciones expuestas al tiempo de resolver la causa de inadmisibilidad que se planteaba. Y ello por cuanto que la aprobación de la oferta de empleo público 2018 no es un acto nuevo e independiente, sino que es el mismo, es dictado en ejecución de la sentencia dictada por el Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana, que acordaba la retroacción del procedimiento al haber sido advertidos determinados defectos en la negociación. Dicha retroacción de efecto determinaba que el cómputo del plazo de los 3 años al que se refiere el citado artículo 70 del EBE no deba computarse desde el 2008, sino desde el 2012, que es la fecha de la sentencia, al haber quedado suspendido dicho plazo por la sustanciación del procedimiento judicial. Prueba de ello es que sí, efectivamente, concurría tal publicidad, la misma habría sido detectada por la subdelegación del Gobierno al tiempo de su publicación, cosa que no ha sucedido al no haber sido impugnada por tal motivo. Es por todo lo anterior por lo que procede a detectar la inadmisibilidad del recurso presentado por las razones expuestas, así como su desestimación en cuanto a fondo. Cuarto, conforme al artículo 139 de la LJCA y de conformidad con el criterio del vencimiento objetivo, procede a imponer las costas del procedimiento a la parte actora, que es quien ha visto desestimadas todas las alegaciones. Visto los preceptos citados y además de aplicación, fallo que debo declarar la inadmisibilidad del recurso contencioso administrativo interpuesto por la Confederación Sindical de Comisiones Obreras contra el acuerdo del Pleno del Ayuntamiento de la Nucía de 21 de diciembre de 2012,
por el que se aprueba la oferta de empleo público para el 2008 y todo ello con expresa imposición de las costas procesales a la parte del todo. Con la presente resolución, cabe recurso a apelación dentro de los 15 días siguientes a su notificación, hágase saber a las partes, y bueno, Por lo tanto, esta sentencia ya no tiene posibilidad de recurso, es una sentencia firme, es una sentencia que evidentemente demuestra que el Ayuntamiento va a cumplir sentencia, el Ayuntamiento va a actuar cuando tenía que actuar. Y esto es un clar pas per a que el procés que tan referís en imputació de l'alcalde i el resto de companys acabi arxivat, perquè evidentment no hi ha desobediència a una sentència. Així que deixen de tonteries, deixen la demagògia ja, que efectivament vostès són molt utilitzats que acaba el temps, el mitjà de comunicació que es podrà acabar en un supuesto que així no serà. El temps podrà que l'alcalde i els companys acabaran en la causa arxivada i vostès no estan contents. Bueno, procedim a la votació. Vots a favor. Sí, deixament de reparo. Vots a favor. Vots en contra. És el quart punt. Proposició presentada per el grup municipal Compromís d'estudi de la creació d'una agència FIC i energia. La proposta va ser dictaminada per la Comissió Informativa de manera desfavorable amb els vots en contra del grup popular, l'abstenció de PSOE, la de Ciudadanos i el vot a favor del grup Compromís. La proposta en la redacció, posteriorment a la Comissió Informativa, va presentar en una redacció nova, en un matís que era primer estudi de la creació d'una agència a fi que anuncia iniciant les converses oportunes amb els agents implicats com són els empresaris i especialment a ECMU, que seria la gran beneficiada de la creació de l'agència. Segons, una vegada s'hagi estudiat i aprovat la creació de l'agència, en el seu cas, establiment un horari d'atenció al públic podent començar, igual que l'oficina UMI, posa de marxa fa poques setmanes amb un matí a la setmana en les dependències d'urbanisme. Tercer, traslladar el present acord a la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball de la creació de l'agència FI, denuncia perquè siguin inclosos en la xarxa i tenen accés a les subvencions que la dita Conselleria establix per a les mateixes. Sí, primer llegiré la proposta. La xarxa d'agències per al foment de la innovació comercial, a FIC, és un instrument a través del qual la Generalitat Valenciana, en col·laboració amb els ajuntaments, està impulsant el procés de modernització i ordenació del comerç local. La pròpia estructura descentralitzada de la xarxa FIC permet apropar l'actuació administrativa a un alt percentatge dels usuaris, 69% total del comerç, facilitant-los un interlocutor especialitzat i convertint-se així en nexe d'unió permanent entre els comerciants i les seues organitzacions representatives i l'administració. Igualment, la xarxa FIC és un component bàsic de cooperació entre l'administració local i autonòmica, la qual cosa permet una actuació coordinada de cara al desenvolupament de polítiques proactives que procuren el desenvolupament de l'activitat comercial local. Per això, la xarxa FIC, a través del coneixement especialitzat i de les eines adequades, està capacitada per a prestar assessorament i suport tècnic tant a les pròpies corporacions locals, pel que fa a les decisions que han d'adoptar en relació amb el sector, com al conjunt del teixit empresari comercial de cada localitat, ja siguen els processos de modernització de les pimes, en la renovació i desenrotllament comercial dels centres urbans, així com en la consolidació d'espais urbans comercials de preferents ús per als vianants o en l'ampliació i reforma de l'estructura física dels equipaments comercials col·lectius. D'entre les funcions de la xarxa FIC podem destacar apropar l'actuació administrativa comercial als seus usuaris, coordinant les relacions entre els comerciants i les administracions autonòmica i local, aconseguir una ordenació comercial eficient i competitiva dins del territori municipal, potenciar els centres comercials tradicionals en els quals es basa l'articulació del territori de la localitat, afavorint la seva consolidació com funció de centralitat urbana, facilitar l'accés a la informació especialitzada als operadors del sector de la distribució comercial a través de l'autorització d'eines telemàtiques específiques al CAECTE, participar en els estudis sobre la situació del comerç local que han d'identificar els factors socials, econòmics, urbanístics que condicionen la seva dinàmica, realitzar propostes d'actuació sobre les estratègies i inversions a desenrotllar tant les actuacions territorials d'inspiració comercial com les que afecten els equipaments col·lectius, executar actuacions de caràcter promocional que dinamitzen el comerç de la ciutat i qualsevol actuació o projecte que coadjuven l'efectiva racionalització i modernització de l'estructura comercial, així com la creació o captació d'oportunitats de negoci dins del municipi, que
redunden en la millora de la qualitat de vida i el foment de l'atractiu de la ciutat. Una agència EFIC, tal com expliquem més amunt, és una ferramenta que ajuda els comerços i els empresaris del municipi, sent una ferramenta més a la seva disposició que ajuda també al desenvolupament del municipi. I és una oficina que complementa la tasca que fa l'Associació d'Empresaris de la Nucia, AECNU, cadascuna des de la seva parcel·la, AFIC des de l'àmbit públic de l'Ajuntament i AECNU des de l'àmbit privat dels empresaris, i tot seguit ben un esport d'acord que hi ha dit el secretari. Com veieu, he fet aquesta modificació per a que quede clar que per a res seria aixafar la manguera a l'Associació d'Empresaris, tal com va dir el portaveu popular a la comissió. De fet, des de l'entorn de l'associació ens van demanar portar aquesta proposta al plenari, i nosaltres portarem totes les propostes que considerem positives i beneficioses per al municipi. També hem modificat, com ja ha dit el secretari, el punt primer perquè quede clar que mai volem deixar de banda AECNU, la qual seria la beneficiària directa de la creació de l'agència, per la tasca d'aquesta i les ajudes supramunicipals que podríem rebre per a tal fi. I el que demanem, abans de rebutjar l'oficina, és que s'estudia la seva creació, no que la creem directament. Per tant, pensem que es pot aprovar i veure si és, com nosaltres pensem, beneficiosa la creació de l'agència. En altres municipis funciona molt bé, coordinada amb l'associació d'empresaris local. I clar, així és quan venia la discrepància que tenia l'equip de govern i és per un malentès de conceptes, que aclariria que ara també és el que també posa en la proposta. L'Associació d'Empresaris de la Nucia, com qualsevol associació local d'empresaris, és una organització on s'uneixen les empreses del municipi per ser més competitius i crear sinergies conjuntament. I, per tant, continua sent una associació privada, per molta ajuda que reba i que considerem que ben rebuda per part de l'Ajuntament. Per la seva banda, l'agència FIC és una agència municipal, dins d'una xarxa d'agències d'arreu del territori que, en col·laboració amb la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, ajuden a innovar les empreses, en cada municipi de la mà de l'Associació d'Empresaris, que, com he dit, serà la major beneficiada de la proposta. I, per tant, demano el vot favorable a aquesta proposta. Sí, el poble existeix a AECNU i l'Ajuntament ha assignat una partida pressupostària d'ajuda a aquesta associació. El grup socialista sempre ha demanat, igual que el comerç tradicional, a qualsevol altre negoci del poble funcioni. Demana baixades de taxes per a tots els empresaris, així com també som conscients que un poble sense comerç o activitat empresarial és un poble mort. Creiem que posar aquesta agència o oficina al poble no ens ajudarà a que revitalitzi la xarxa comercial, però així i tot ens estendre. Bueno, pensem que és una proposta que el que demana és l'estudi. Per suposat que n'hi ha que fer un estudi perquè tota oficina o tota agència que és citada, a pesar que tingui subvencions de conselleria i demés, pues té un cost. Primer tindrem que estudiar si l'Ajuntament té el personal qualificat per a aquesta agència i si contempla el pressupost suficient. En quant a la promoció i demés de donar-se que pugui facilitar aquesta agència, crec que n'hi ha mil formes més de fer-les, que una vegada votada si aquestes formes pues, podríem recurrir a la implantació de l'estat. De totes formes, nosaltres, mentre no s'estudi, sabíem números del que pot costar i el personal que requerim, ho recindrem. Pepe? Sí. Respecte a la teva proposta, que, com bé ha dit, ha sigut modificada a última hora, pues, volia comentar-te el següent. Des d'aquest equip de govern, i després d'haver valorat les consideracions que en el seu dia, des de l'Associació d'Empresaris i com sempre anuncia, n'han fet arribar sobre respecte sobre aquest tema, pues, considerem que les funcions que enumeren la teva proposta i que efectivament són les que tenen encomanades les agències valencianes pel foment de la innovació comercial i ja s'està realitzant per part de les regidories d'indústria i comerç d'aquest ajuntament sempre comptant amb la col·laboració indispensable de l'Associació d'Empresaris de la Nucia AECNU. Per tant, pensem que el crear l'agència valenciana per el foment de la innovació comercial l'únic que suposaria seria una despesa innecessària per a les agències municipals i una duplicitat en les accions que es desenvolupen des de l'Associació d'Empresaris de la Nucia. I tot l'anterior, el nostre vot va ser no. Molt bé, doncs procedim a la votació. Vots a favor? Abstencions? 6? No? Resto? Siguiente punto. Proposición presentada por el Grupo Municipal Compromís para la creación de una agencia de amics en la energía. Se dictamina de manera favorable a las abstenciones del Grupo Popular, del Grupo PSOE, de Ciudadanos y de voto a favor del Grupo de Compromís.
Igualment, també en la redacció final de la proposta que s'ha presentat es proposa el ple de la corporació d'adopció de les següents acords. Primer, donar suport al regidor de benestar social per a la creació de l'agència Amics de la Nucía, que dependrà de les àrees de benestar social i residents estrangers. Segon, establiment d'un horari d'atenció al públic estudiant que l'oficina puga ser itinerant entre el centre social del Calvari i les dues extensions administratives, o bé estudiar que hi puguen haver tres oficines funcionant simultàniament als tres llocs anomenats anteriorment. Tercer, traslladar el present acord a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives perquè siguem inclosos en la xarxa d'agències Amics i tinguem accés a les subvencions que la dita conselleria estableix per a les mateixes. Sí, primer també diré la moció. L'Agència de la Mediació per a la Integració i la Convivència Social, Amics, és l'oficina local d'informació, mediació, assessorament i orientació per al col·lectiu de persones nouvingudes en el municipi. Aquest servei té com a objectiu posar al seu abast tots els recursos que l'administració i altres entitats disposen en la matèria, per a facilitar la seva integració, afavorint la interculturalitat i la convivència. Per aconseguir aquest objectiu, l'Agència Amics presta la següent informació, mediació, assessorament i orientació. Orientació per a l'accés a sistemes educatiu, laboral, sanitari, formació ocupacional i no reglada, habitatge, assessorament i acompanyament en matèria d'integració cultural, situació i regulació legal a la Comunitat Valenciana i lloc on es pot tramitar, activitats encaminades a afavorir la interculturalitat i la convivència entre la població immigrant i la d'acollida, programa voluntari de comprensió de la societat valenciana, escola d'acollida. L'Agència Amics organitza, a més, una sèrie d'activitats de capacitació i formació, entre les que s'han de destacar les següents: cursos de valencià i castellà, classes de suport escolar a menors, tallers de prevenció del VIH, tallers d'alfabetització digital, tallers de recerca activa d'ocupació. A la Nucía comptem amb més d'un 40% d'estrangers, amb la qual cosa pensem que es fa més que necessari un esforç per integrar a les persones d'altres indrets de tot el món que decideixen vindre a viure a la nostra població. A més, veient que enguany s'han pressupostat 45.000 euros per a aquesta agència, més el que puga vindre de la subvenció de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de la Generalitat Valenciana, que va supeditada a la creació de l'agència, pensem que és el moment de posar-la en marxa. Tal com ens va informar la regidoria, hem sabut que ja s'han començat els tràmits des de l'Ajuntament per tal de posar en marxa durant l'any 2010 i l'Agència Amics al municipi de la Nucía, i és per això que també hem modificat el punt d'acord, perquè volem que quede clar que mai... També que hem modificat el punt d'acord perquè volem deixar clar que volem donar el nostre suport tant a la regidoria de benestar social com a la de residents estrangers, que són les dues regidories implicades, volem donar el suport explícit per a la creació de l'agència, que pensem que de ben segur millorarà els serveis que oferim com a ajuntament, i per això hem inclòs este fet en la proposta. Incloem que volem donar suport a la creació, que hi hagi un acord plenari que ens doni suport a les regidories implicades. Modificar des del primer punt d'acord, com ja he dit, per donar el suport plenari per part d'esta corporació a la creació de l'agència. Per tant, veiem que és positiva l'aprovació de la proposta i que no implica cap contradicció amb les tasques que hem empreses per a la regidoria, que de fet les donem suport i per tant demanem el vot favorable a la mateixa. Sí, una volta llegida la moció corregida, no tenim res més que afegir, ajudar a la regidora de la regidoria de benestar i d'estrangers per a que es porti a terme i regla la subvenció que treballa per millorar la vida dels nouvinguts al nostre poble. Estarem a favor. Bueno, és una moció que no acabem d'entendre per a què es presenta. O sigui, que és un tema que està pressupostat, que està en torno a presentar-la per presentar-la. Si es té algun tipus d'idea per millorar aquest tipus d'agència, o possiblement crec que es podria resoldre en reunions de propietàries afectades i ahir es posar, presentar una proposició per dir que anem a ajudar, això crec que està de més. De totes formes, no suposo que estem a favor d'aquest tipus d'agència i ens abstindrem en la proposició. Sí, vaig a ser molt breu, senyor Pastor. Va ser dilluns en la comissió informativa del plenari, per part del representant del Grup Popular, se li va sol·licitar que retirassin la proposició per la creació d'una agència Amics en la Nucía. I una vegada més, no sabem realment, però vol que diga, quins són els motius que van fer presentar la seva proposició a plegar l'estat.
Pues que conversas en el presupuesto municipal aprobarse el pasado 12 de gener, un plenari extraordinari, existe una partida de mateixos de 46.000 euros per a la creació de la cita d'agència en el nostre municipi. I per tant, entenem que no tenia ningun sentit que presentar una proposició en algo que ja incluïm en els pressupostos i que durant aquest any dura a terme. La teva resposta va ser que ho pensaries i un dia després, és a dir, el dimarts, presentes un nou escrit en el registre general d'entrada on modifiques el primer punt de la proposta de dictaminar en comissió. En conclusió, on anteriorment dies inicies tràmits per a la creació de l'agència Amics de la Nucía, ara dius donar suport a la regidora de Benestar Social per a la creació de l'agència Amics de la Nucía. En la qual pensem que vols dir que amb l'aprovació de la teva proposta aquest plenari apoyarà la creació de l'agència Amics de la Nucía. Pues bé, nosaltres entenem que aquest mateix plenari ja va pronunciar i va donar el seu suport, per majoria absoluta, fa uns dies a la creació de l'agència a l'aprovació del pressupost municipal. Per tant, entenem que no és necessari tanta parafernària i explicar-li que encara que vostè parli sobre les socials, que si no entenem una cosa o l'altra, evidentment ho entenem la diferència, que també significa una cosa o l'altra, però el que no entenem és com vostè du aquesta proposició al plenari, ni com hem fet perdre el temps preparant la resposta i els funcionaris per tramitar la documentació. Per tant, independentment que durant aquest any posem en marxa l'agència Amics de la Nucía, votarem en contra de la teva proposició, ja que pareix que l'assumpte no té major sentit. A favor de la proposta, el motiu era ben clar, perquè deixar-ho clar. En 2017 hi havia una partida pressupostada de aquesta agència i una vegada acabat l'any no s'ha posat en marxa. Per tant, en vista que en guany tornem a posar la partida, que em sembla molt bé, estic completament d'acord, simplement era fer la moció perquè hi havia un acord plenari i que anava un poquet endavant la cosa. Simplement no volia tampoc crear cap tipus de discrepància ni de la regidora ni res, que no hi ha cap... Ja sé que estem tots d'acord, com ja hem expressat, i simplement era això. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Vots en contra? Siguem punt de crets, escriu. I l'últim punt, preguntes? Una pregunta? Sí, bé. Tenim coneixement de que la vinguda Coloma, quan plou, fa poquet, però quan plou prou, molts cotxes es veuen obligats a entrar pels carrers adjacents, ja que es perd adherència del sol. I és si va solucionar-se d'alguna manera aquesta baixada dels pagodes. Després nosaltres, l'augment de robatoris que hi ha en les urbanitzacions i en el casc urbà, si es pot augmentar la vigilància, si comencen a haver patrulles o patrulles de gent que té policies que vigilen en casa. Després, en el decret 6/2018, el Rally La Nucía Trofeu Costa Blanca, hi ha un pagament d'allotjament als comissaris d'aquest event. No hi ha prou en el patrocini, també s'ha de pagar l'hotel. I aquest aconteciment esportiu, quins beneficis han aportat al poble? Després un altre és, està Iberdrola fent millores a la xarxa elèctrica. Va soterrar-se per fi el cablejat existent al poble, com tantes voltes hem demanat des del grup socialista. I l'altre és que la fibra òptica, si ja és de lliure comercialització, com és possible que existissin companyies, en aquest cas jo i vos hem fet saber, que estigui tornant a cablejar o que estigui intentant tornar a posar cable. Sí, primer faré un prec, que si ho hem vist és per ahir d'avui, m'imagino que el cablejat que estan posant per aquests carrers bàsics del nucli urbà, no sé si és per la fibra òptica o... Ves que són uns cablejats, és una altra vegada, m'imagino que és de la fibra. I he vist que al posar les senyals, que no es pot entrar per un carrer, s'ha deixat per un altre, hi ha un poc de confusió per alguns veïns i de fet sí que m'he donat compte que a mi m'han comentat alguns veïns que havien d'indicar a les persones que entraven o que venien a fer algun tràmit a l'Ajuntament per on podien entrar i per on podien eixir. No sé si continuarà més enllà d'avui o de demà, no sé quan tenen previst acabar les cabletes que estan posant, era simplement si podia posar algun policia per ací que informar una miqueta, perquè clar, el de algú de fora no coneix el poble, entra per un carrer, no pot eixir i així. La fa vaig a tindir això prohibida.
Jo una senyal allí al carrer. Sí, sí, hi ha una senyal que el carrer no torna bien, també, però això et deia... No estic aquí de l'altre, perquè la senyora ja va pagar allà. Simplement era per demanar, no sé si podia haver algun policia pegant voltes per així i que informar un poc si veu algun, algun cotxe despistat que... I després volia fer un altre prec barra pregunta i per a fer el prec he de recordar simplement unes cosetes. Fa 6 mesos que esperen 4 documents de la residència Sàvia, fa 6 mesos que esperen contracte i factures a l'empresa Blau Comunicació, fa 4 mesos que esperen veure l'expedient d'una obra a un edifici, fa 4 mesos que esperen còpia de la sentència 197-2016, fa quasi 3 mesos que esperen còpia de les factures del Comitè de Transparència, fa un mes que esperen veure el document d'un registre d'entrada, fa un mes que esperen veure la documentació sobre el centre d'hípica i la tala de pins a l'entorn de la ciutat esportiva, fa un mes que esperen còpia del pla d'inversions d'Aqualia, fa un mes que esperen veure l'expedient de la concessió del servei públic de bicicletes, fa un mes que esperen veure l'expedient de l'expropiació de 14.000 metres quadrats per a l'empresa del Parc d'Aventura, fa 2 setmanes que vaig demanar el contracte o conveni amb el club de futbol, fa 2 setmanes que també vaig demanar còpia de documents de l'expedient de l'hotel per a esportistes, de dos documents, i per últim he demanat uns informes de personal i diverses factures una vegada en habitatges decrets. I després de tot això, que estic esperant de tants mesos, després vostès diuen que són els més transparents i participatius, però la realitat és que bloqueja la tasca com a curs de l'oposició. I voldria demanar, per favor, que accelerarem una miqueta i agilitzem l'entrega de la documentació, ja que la majoria de coses, amb uns clics, perquè està tot en el firmador, o amb un parell de correus electrònics, es podria arreglar. Simplement demanem un poc de tiriós. Nosaltres tenim únicament un prec, i és que hem rebut diverses queixes o competències d'alguns veïns que estan tenint problemes en la presentació de declaracions responsables en urbanisme, països d'obra de pintar les fachades o reparar un mur això. A més que res, també per agilitzar el tema, ja que l'ordenança de la declaració responsable pues, va entrar en vigor en el 2016 i que regular una miqueta o que s'agilitzar els tràmits per això. Que estem en ella. Molt bé, doncs no hi ha res més. Fins ara a la sessió.